Colorets, pensando en ellos. Quadern de bitàcola. Nau Diana 20. Capità Manuel. Després de 190 dies passejant per l'espai, toque terra. El terra roig que sempre hem volgut xafar. El viatge ha sigut llarg, pesat i estressant, però paga la pena per arribar fins ací. No hi ha hagut cap problema durant el trajecte, però m'ha semblat veure una nau espacial pilotada per un gos. Era Laika? Aquella gossa russa que es va perdre per l'espai? Menys mal que jo estic viu. Tinc por. Podré respirar l'aire d'aquest planeta? Tant se val, ho intentaré. Tinc por d'estar a soles. Espero que no siga etern. Després de molts dies, arriba aquest planeta. Ha sigut llarg el trajecte, però arriba un planeta que sembla Mart, però no és. Encara que l'arena sembla roja, no té el mateix color intens. Així sembla que hi ha atmosfera. Puc respirar amb tranquil·litat. Estic viu. No hi ha cap mostra de vida per cap lloc. Estic jo envoltat d'estrelles, asteroides, planetes i l'espai. L'infinit espai que porta al no-res. Els meus càlculs m'han dut així per conèixer la relació que manté l'espai amb la infantesa, amb la innocència de la ment dels xiquets. Nosaltres ens enlairem a l'aventura perquè som arriscats i tenim aquest impuls de viure. Tenim ganes de conèixer i som l'exemple de diversió diària. Així dalt, sols m'avelleix descobrir el que no està. La curiositat és el motor que fa alçar-me cada dia i ha sigut la meva motivació per no caure durant el viatge. La seva estima per aquest món és tan gran com els anells de Saturn i potents com un estel que viatja a la velocitat de la llum. Somniava arribar fins a aquest particular món i quan estimes i vols alguna cosa amb tantes ganes, l'univers t'ho dona. Vas vindre a la vida com un terratrèmol estel·lar i donaràs alegria a la casa que t'has vist néixer. Ets sensible, però alhora carinyós, com quan el sol abraça la lluna en un eclipsi. Enjogassat i divertit, però tendre com els núvols. Ets com el rastre d'una estrella fugaç. Deixes la teva petjada per allà on apareixes. Així és el que jo avui presente, no com el meu germà, sinó com a president infantil de la Falla Diana 2020. Miguel Cabrera Morcillo. Un dels infinits estels que mantenen la llum a l'oscuritat de l'univers, però no estàs sol. I amb el teu imaginari descobrim que la sinceritat i les ganes de jugar són motors que els xiquets ens mouen. S'acosta el moment de tindre-te entre nosaltres, com a l'exponent més significatiu de tot el cosmos. Pot ser sigues menuda d'altura, però el teu cor és tan gran com és la teua persona, la teua ànima. Milers d'astronautes i d'investigadors han parlat de tu,
T'han estat buscant, però sóc jo l'afortunat de fer-te cridar i que respongues a la meva cridada. L'amor és dels xiquets el que més valor té per a nosaltres i tu ho demostres estimant els teus perquè saps que és una de les coses més boniques per viure. Apenes puc tocar-te, però t'he opcionat envoltada d'estels i lloada pels eterns. L'univers s'investiga a si mateixa, o la vida és la forma que emplea l'univers per a la seva investigació. El cel dibuixarà el teu nom i serà visible a quilòmetres lluny. Formarà la més gran constel·lació on tot girarà sobre tu. Amb la teua presència, el cosmos es barreja i es prepara per a rebre't com l'ànima de la festa. Perquè sols les paraules creen universos nous, on brillen noves estrelles, com tu ho faràs avui. No sigues vergonyosa, no tingues por al que és desconegut. Ets una xiqueta, és valenta i vine a la llum, on tindràs el millor reconeixement de tot, estimar-te. Fallera Major Infantil de la Falla Diana 2020, Alma Conti Ortiz. Vaig a dirigir-me a la xiqueta dels meus ulls. Alma, el que vaig a dir-te avui és el que sent ara mateix. És un sentiment molt gran i emocionant. Això és un orgull el que tinc dins i sols per dirigir-te aquestes paraules. Paraules que tots els que em coneixen sabran del que parle. Orgull és el que sent al veure't en el més alt d'aquest escenari, lluint el traje de valenciana amb un dels colors que més t'agrada i fet amb un sentiment el qual la iaieta Rosita em va inculcar de menuda, ja que ella volia veure'ns lluir a nosaltres. Qui ens diria que arribaríem al dia d'avui, eh? Sempre et deien que no series fallera major infantil, però la mamà no podia deixar passar aquesta oportunitat quan van aparèixer. De veure't encapçalar a la xicalla en tots els desfiles de la comissió que t'ha vist nàixer. La comissió que corre per dins de les nostres venes. No em va costar res dir que sí de seguida, aquella nit que van vindre a preguntar-me si volia que fores la fallera major infantil per a l'exercici 2019-2020. Encara que quan vaig entrar a casa estava molt contenta a la vegada que assustada. A veure com li deia al papi que havia dit que sí. Va ser un poc, no sé com explicar-ho, però ahí està sempre, el primer, per a que a la seva xiqueta no li falte de res, encara que de vegades no sap què faria,
perquè cap dur no et guanya ningú. Eixa és l'altra. Cap dur i, com no, pudenta. Perquè a l'hora de fer-te el monyo de fallera és una batalla campal. Sé que sempre acabem. Tu plorant, jo cridant, el papà dient que et borra de fallera i s'ha acabat el patir. I el pitjor ja és si està al Huelo Barri, com tu crides. Ahir sé que ja ho acabem de rematar, perquè està a casa un pudent més. Dient que no cal fer-te patir. Menys mal que la iaia Rosa el fa callar, perquè si no, tot comença una altra vegada. Mentre ocorre que es rebombori, hi ha un espectador mirant dibuixets i preguntant què li passa a la tata? I dient, Alma, no plores més. I tu, en la teua pudentora habitual, contestant, Aleix, deixa'm estar. Ara ve l'hora de llevar-te el traje i, com no, una altra vegada lío. Perquè no vols canviar-te. Eres fallera. Fallera de les que està llesta a primera hora fins l'últim moment. De les que no se n'aniria mai cap a casa. A qui et semblaràs? Avui és el teu dia i, com he dit abans, estic molt orgullosa de que estigues en el més alt d'aquest escenari complint el teu somni i a la vegada el meu. Ja que entres a formar part de la història de la nostra falleriana. Història que va començar quan el Yayito Fulgencio, junt a uns quants valents, van fundar aquesta falla. Com no és de que agradar-se entre falleres? Sé que des d'on està ell és el Yayito més desvanit i sé de bona tinta que hagués sigut la xiqueta malcriada, perquè la tia Maria i jo ho érem. Ens haguera llevat el lloc, a més i d'esparpajo i don de gent que tens. Disfruta d'aquest any amb Judit i Pablo i amb el teu company de travessures, Miguel, perquè passarà volant. Gaudeix de cada moment, sé que ho faràs. Eres estudiosa, quan vols, clar. Eres balladora, la que més. Eres esportista, la que més. I el millor de tot és que poses sentiment en tot el que fas. Eres xarraora, no calles mai. Eres carinyosa, quan vols. Eres entusiasta, bonica, dolça, festera. Eres Alma Contriorti, fallera major de la Falla Diana, exercici 2019-2020. Agrair a totes les persones que han fet que aquest dia aplegara per a mi.
uns dels meus somnis s'ha fet realitat. Els pares i el meu germà per estar sempre al meu costat, a tots els que estan sempre ahí fent festa, carrossa, decorats i moltes coses més. Gràcies. Carmen, Joan i Aleix, gràcies per aguantar-nos. Els dos terremotos, Alma i jo. Vos estime. A tu, Alma, dir-te que encara que mos barallem, sempre ens queda molt per a gaudir i divertir-nos junts, com sempre. I per últim, als càrrecs 2020 i a les mamis, dir-vos que així ha començat una amistat per a sempre. Gràcies a tots. Visca la Falla Diana! Bon dia. Avui és un dia especial per a mi. S'ha complit el meu somni de ser fallera major infantil d'aquesta falla. De ben menuda m'ha agradat vestir-me de fallera i ja en 11 mesos vaig desfilar per primera vegada en els braços del meu tio Salva en l'ofrena de flors. Què dir en aquest moment? Que estic nerviosa i a la vegada molt contenta de poder gaudir aquest any junt amb el meu company de travessures, Miguel. Miguel, de vegades ens barallem, però eres el millor company de batalla que podria tindre. Junts portarem a la xicalla de la falla per tota Dénia i ens divertirem de lo més. Quin any anem a passar? Prepareu-se, falleres majors i presidents de les diferents comissions. Al meu Miguel donarem molta guerra. Pablo i Judit, armeu-se de paciència, perquè ja sabem que mai estem quets. A la meva família dir-vos que gràcies per aguantar la meva pudentor i fer realitat el meu somni. Papà, a tu gràcies dobles, ja sabem el per què. Res més em resta dir, tan sols. Visca Dénia, visquen les falles i visca la falla Diana! Per què es va crear l'univers? Per què existeix aquesta massa obscura, misteriosa, desconeguda que tothom vol comprendre, però no ho fa? Per què l'univers és igual que la ment d'un xiquet o d'una xiqueta? Per què els majors no ens comprenen o no ens entenen quan ells també han sigut menuts? Jo puc donar-los la resposta. L'univers es va crear per poder oferir qualsevol cosa, per a poder ser investigat i conegut. L'univers es va crear per a crear-nos a nosaltres, per a que puguem oferir al món alguna cosa diferent a allò que la resta pot oferir. Els xiquets, la nostra ment és diferent de la dels majors, perquè veiem la vida d'una altra forma. La veiem sense necessitat d'estressar-se, sense tindre obligacions. Veiem la vida com un joc per a disfrutar i no per a no viure-la. No tenim por a allò desconegut. Si ens tirem a la terra, ens alcem de seguida i no continuem el camí sense pensar-ho dues voltes. Així és la nostra ment, així som nosaltres, els xiquets, i per això som com l'espai. És incomprensible, diferent i està ahí per a ser descobert. I nosaltres volem investigar. Il·lusionem-nos, divertim-nos, siguem investigadors d'allò que és curiós. Sigues sincer, aprofita el moment, estima sense por, adapta't, alça't si caus, no tingues vergonya i viu feliç. Viu.
Aquest és el meu consell que vos dono a vosaltres, al meu miel. Aquest és el meu consell per a tots vosaltres. És hora d'anar-me'n a casa, de tornar a casa. La meva tasca ja està feta. Pot ser durant el viatge, torna a trobar-me a Laika, la primera gossa en viatjar a l'espai. I com ella, seré etern. Vull ser un heroi, sols per un dia. Vull ser un heroi, sols per un dia. Vull ser un heroi.